Vilarealencs, soc José Benlloch, alcalde vitalici pràcticament del PSOE. Estic a tope estos últims 2 mesos, han canviat els autobusos groguets, hem arreglat lo de la sèquia, voreres, etc. I és que no ho hem pogut fer abans per culpa dels empastres de l'anterior govern. Soc Adrián Casabó, del Partit Popular. Señor alcalde, ya sabe, usted parla de una Vila Real solidaria y yo lo que veig és que està solitaria en la zona centro, han tancat totes les sendes. No me resistís la faixera, supose que lo de sostenibilitat que diu vostè serà perquè allí venen els sostens. Nosaltres apostem per un Vila Real en família, per una educació gratuïta de 0 a 3 anys i anem a incentivar a les famílies per a que puguen fer més l'amor i tindre més xiquets. Hola, soc Domingo Vicent de Ciudadanos i crec que sóc l'únic candidat que ha pegat un palo a l'aigua antes d'entrar en política. I al senyor alcalde li diria que quan parla d'una Vila Real innovadora supose que és en relació a la seva afició últimament a utilitzar la intel·ligència artificial en els cartellets. I més que Vila Real inclusiva serà inclusivi perquè tots sabem lo que li agrada pujar a l'Ibias Tomé. Soc Maria Fajardo de Compromís. Tinc un aire nòrdic o èlfic inclús. En casa me disfrace de Elsa, la de Frozen. Soc la reina d'un reino que se diu País Valencià. Estic farta ja del senyor o del senyor alcalde que me xilla en els plenos. Hola, soc José Ramón Chalmeta de Unides Podem. Ah, que se pareix? Per el morat de la camiseta, supose. Com heu vist, ja estem disfrutant dels parapetos grocs, algun dia ens arribaran les bicicletes i si mos sobra diners, algun dia ja farem carrils. Mentre anem a pujar a l'ermita caminant. Soc Irene Herrero de Vox i estic enamorada d'Espanya, de Vila-real i d'Abascal. Ese macho ibérico empotrador.